Amb el pas dels anys hem vist com el camp valencià s'ha reduït de forma considerable. Els paisatges abans plens d'horta s'han transformat, complint els somnis d'algunes persones i els malsons d'altres. No obstant això, cada volta és més fàcil trobar què menjar. Si volem, tenim tomàquets a l'hivern o carxofes a l'estiu. I tot pareix tan fàcil com empènyer el carrer de la compra a la secció de verdures. Però ens hem preguntat mai què hi ha al darrere de tot això? Els veïns de Benimaclet s'han manifestat este matí en defensa del seu projecte d'horts urbans. La marxa ha acabat amb l'ocupació d'un solar propietat del BBVA, que havia de ser la zona verda d'un PAI aprovat el 1994, però que encara no s'ha dut a terme. Davant de l'oposició del banc, els 4 grups de l'Ajuntament de València donen suport al projecte veïnal. És un projecte de l'Associació de Veïns de Benimaclet i se van quedar una mica assombrats de la contestació de tot el barri, perquè pensaven fer 30 parcel·letes o alguna cosa i vingueren més de 200 persones. A veure la contestació, se van tirar endavant, anaren a l'Ajuntament, li digueren que l'Ajuntament que no tenia que pagar res, que el pagaven els veïns i el gestionaven els veïns. I l'Ajuntament va dir que en aquest cas, que avant. El propietari és el BBVA i no sé per què no es deixa que això se faça, perquè ells no tenen ninguna pèrdua econòmica. El sentit del menjar, que hauria de ser alimentar-nos, ha quedat en un segon pla i avui en dia bàsicament el que s'utilitza el menjar és per fer negoci, per especular amb el mateix, perquè un grapat d'empreses guanyin diners. Esther Vivas és una ferma activista implicada especialment en l'àmbit del consum responsable i l'agroecologia. Així, ha dedicat bona part dels seus estudis i xerrades a denunciar l'especulació de les grans empreses de l'alimentació i els seus efectes sobre consumidors i productors. L'impacte de les polítiques neoliberals en l'agricultura i l'alimentació han fet que avui en dia parlem d'una agricultura quilomètrica, d'una agricultura i una alimentació que recorre milers de quilòmetres abans d'arribar al nostre plat, aliments quilomètrics tant a casa nostra com en els països del sud, on també en els països del sud hi ha una invasió sistemàtica dels seus mercats. Les polítiques de liberalització comercial aplicades al llarg dels anys 80, 90 han fet que es portés una política d'obertura dels seus mercats i es permetés l'entrada de l'excedent subvencionat de multinacionals agrícoles i alimentàries nord-americanes i europees. Aquests productes subvencionats es venen per sota del seu preu de cost en els països del sud, fan la competència deslleial als productors autòctons en aquests països i això al llarg dels anys ha acabat amb la producció tradicional i molts pagesos i pageses han hagut d'abandonar els seus cultius i les seves terres, generant una situació de vulnerabilitat alimentària en aquests països del sud. Ens trobem que països que als anys 70, com Haití, com Egipte, com fins i tot Somàlia, avui un dels països més afectats per la fam a la banya d'Àfrica, eren països autosuficients en la producció d'aliments en els anys 70 i en canvi avui, fruit d'aquestes polítiques de liberalització comercial, depenen de la importació d'aliments de multinacionals estrangeres. Però les actuals polítiques neoliberals en l'agricultura no només tenen impacte a escala internacional. Actualment al País Valencià sols un 3% de la població treballa al camp, a l'estat espanyol un 1%, i sovint es fan unes condicions laborals precàries i cobrant sous molt baixos, que amb penes i treballs cobreixen les despeses. A més, les subvencions europees provinents de la PAC, la política agrària comuna, van a parar a mans de grans terratinents, com és el cas de la duquessa d'Alba o la reina d'Anglaterra, que després exporten els seus productes o els venen a grans supermercats a uns preus irrisoris.
Per contra, els xicotets llauradors no reben cap subvenció, cosa que impossibilita que puguen competir en preus amb les grans explotacions agrícoles i els grans supermercats. Des de la Unió de Llauradors ja fa anys que reclama una PAC més solidària, que ajude també l'agricultura a xicoteta escala. D'altra banda, productors ecològics com Enric Navarro o cooperatives de consum i producció com Aigua Clara aposten per la producció ecològica, local i sense intermediaris per fer viable l'agricultura. Però tots ells coincideixen a denunciar les injustícies dels mercats i la deixadesa dels governs de torn a l'hora de solucionar el problema del camp. El cereal i tot el que Europa fa ho tenen via directa subvenció. Nosaltres depenim molt dels mercats. Les tomates, els encissams, és pur i dur el que se trau dels mercats. Res més, no n'hi ha subvenció. Els supermercats, al ser 3 o 4, és que acaparen el 70% de la venda, entonces ells ens estan marcant els preus. El que ha passat en l'agricultura convencional és que no està permitint que els nostres llauradors visquen del seu treball. I això també passa perquè n'hi ha tot un procés comercial en el que és impossible competir en les grans multinacionals i en les grans empreses agroalimentàries que estan fent monocultiu. La Ribera i el País Valencià tradicionalment és un cultiu minifundista, per tant, nosaltres tenim una tradició molt més artesanal de fer l'agricultura que puguen tindre les grans explotacions agrícoles, a lo millor d'Andalusia, que són grans i grans explotacions d'hectàrees, que això estan ahí manejant les grans empreses agroalimentàries. Per tant, no podem competir en costos i el lliure mercat ens diu, ens fica el preu al llaurador, no el podem decidir nosaltres, per tant, a partir d'ahir el llaurador del País Valencià no pot viure. S'ha dimitit de fer política agrària en aquest país, però des de les instàncies municipals, passant a les instàncies autonòmiques i arribant a les instàncies ministerials. L'únic que fem és, com a molt, manejar, gestionar uns diners que ens venen d'Europa per a repartir-lo entre els 4 productors que poden accedir a aquestes ajudes. Tenim, ja us dic, un grau d'abandonament de terres que és elevadíssim, estem perdent superfície agrària útil a marxes forçades i al mateix temps ens trobem en una població, sobretot el sector més jove de la població, en unes taxes d'atur rondant el 50%, el qual ens hauria de fer replantejar-nos, com dia un professor de la London School of Economics, si no hauríem de tornar a ser un país agrícola. O almenys una part de la nostra economia tindria que ser d'arrel agrícola. No es pot ficar, això qualsevol llaurador no ho faria mai, no es poden ficar tots els ous en la mateixa cistella, perquè després cau la cistella i es trenquen tots els ous. I això és el que ens ha passat ara. Nosaltres havíem ficat tots els ous en la cistella de la rajola i el turisme. La cistella s'ha caigut a terra i ara se ens han trencat tots els ous. Els problemes de l'actual sistema agroalimentari no són només econòmics i laborals. Per exemple, la gran quantitat de pesticides usats repercuteix de forma negativa en la salut dels llauradors, tal com afirma Josep Robert, nutricionista i investigador en ciències de l'alimentació. Conscients d'això, persones com Sento o Enric treballen des de fa anys en l'agricultura ecològica. Mon pare feia agricultura convencional i jo anava a treballar en companyia d'ell i ell es dedicava a ruixar horts i una vegada ruixant un hort, mon pare ruixava en el cigarro a la boca i no passava res, però un dia resulta que va caure i, clar, es va intoxicar. Aleshores, jo me'n recordo de ben xicotet demanant auxili, van vindre, el van agarrar i el van clavar dins d'una casa, uns doneu-li llet, l'altres doneu-li so, fins que va vindre el metge. A partir d'ahir, mon pare es comença a utilitzar ortigues, cua de cavall, inclús caragols macerats en l'ortiga. I ahir es comença a néixer un poc l'interès per l'agricultura ecològica. Diuen que no n'hi ha res millor que un càncer per deixar de fumar, una cosa semblant és el que em va passar a mi. Jo faig agricultura ecològica o em dedico a això per diferents raons. La primera, pot ser la més important, és per la meva pròpia salut. Jo sempre dic als meus alumnes, així en l'escola,
sabut que el seu comente que el principal interessat en fer agricultura ecològica ha de ser el propi agricultor, perquè és el que està manejant les matèries actives, els fitosanitaris, i és el primer afectat per els residus i per les conseqüències, per els efectes col·laterals que poden tindre els fitosanitaris sobre la salut de les persones. El primer afectat és el propi productor. Òbviament els pesticides tenen estudis molt amplis a nivell toxicològic i molts d'ells sí que tenen efectes a curt termini i a llarg termini. Poden ser cancerígens, teratogènics, molts efectes. Una major producció i més beneficis econòmics per als llauradors. Amb aquestes promeses entraren els pesticides a l'agricultura, promeses que a llarg termini han resultat ser falses. A més, no solament s'introduïren aquests productes químics, també llavors modificades genèticament per produir més. Conseqüència, la desaparició de gran quantitat de llavors locals amb els problemes que això suposa. Per este motiu, associacions com Llavors d'Ací treballen per recuperar la biodiversitat pròpia de cada territori, en este cas del País Valencià. Ara bé, en l'actualitat ja han desaparegut moltes llavors locals i altres tantes estan en perill d'extinció. Les grans multinacionals dominen el comerç de les llavors modificades i dels pesticides. Elles en són les úniques beneficiades. Però com hem arribat a este punt? Fins a després de la Segona Guerra Mundial, diguem que l'agricultura convencional, tal com la coneguem, no va començar a implantar-se. Moltes voltes eren estocs d'armes de guerra el que es redirigien cap a l'agricultura, com el cas del nitrat amònic, per exemple, que era un explosiu que es gastava en la Segona Guerra Mundial i que actualment es gasta com a fertilitzant. El missatge que es donava als llauradors era molt clar, era el llaurador que quants més insums, més fitosanitaris, més fertilitzants utilitza, més tecnificat és, més bon llaurador és i millors produccions va obtindre. I això en l'enfoc productivista que n'hi havia en aquell moment i en les ganes que sempre el llaurador valencià ha tingut de tecnificar-se i de millorar la seva producció, va entrar molt bé. Jo recordo que hi havia fins i tot comercials, a mi m'ho contaven, comercials que en aquella època venien el DDT, que arribaven a veure's el DDT davant dels llauradors per demostrar-los que això no tenia ningú efecte perjudicial sobre la salut. Evidentment, d'aquells no queda ningú. Del 70 al 80 endavant apareixen els supermercats, els famosos ultramarinos. A part de fruites i verdures es venien congelats, bolleria, iogurts, etc. Passarem nosaltres de tindre cavalls a muletes, haques a muletes. I després passaren de muletes mecàniques a tractors. Abandonaren les nostres semilles, les llavors que nosaltres tota la vida havíem fet. En un trosset de terreno, nosaltres plantàvem les cebes, cebes que ja les havíem fet, ja havíem agarrat el millor que havia i nosaltres perfeccionàvem mateixa la llavor, sense gastar-se res, nosaltres ho fèiem tot. En aquella època passa això, passaren de les cebes monquelines, llíries, de la palmereta, llavors de llopis, eren tots llavors autòctones, llavors que nosaltres havíem fet. I se passa del 70 al 80, canviarem el xip, un error nostre, crec jo, a llavors híbrides que produïen més per fanecar. El tema de les llavors és prou complicat, perquè el que passa és que abans era una eina dels llauradors, estaven fetes i estaven controlades pels llauradors i ara són les grans empreses multinacionals les que estan darrere del control de les llavors. Aleshores, estan sotmetes a molt tipus d'obstacles a l'hora d'utilitzar-les, com per exemple el tema de les patents. N'hi ha moltes llavors que estan patentades, aleshores tu no pots utilitzar-les sense pagar un cànon per la utilització d'aquesta llavor. Després també una altra problemàtica són els transgènics. El tema dels transgènics és un atemptat contra la biodiversitat agrària. De fet, per la plantació de transgènics estan perdent moltíssimes varietats locals que n'hi havia abans, que ara han quedat contaminades
per culpa dels transgènics. Ha sigut un model d'agricultura que acaba amb la biodiversitat i l'agrodiversitat, les varietats locals han anat desapareixent i avui, segons la FAO, indica que en els darrers 100 anys ha desaparegut el 75% de l'agrodiversitat. Per tant, la nostra alimentació depèn de menys varietats de menjar i menys varietats que bàsicament interessen al mercat. Ara mateix no hi ha dades suficients per a dir amb una realitat, amb una sinceritat màxima de que aquests aliments transgènics poden ser nocius per a la salut dels humans. No? En canvi, en el rerefons pot ser que les raons siguin econòmiques. Per què? Perquè les multinacionals, poder ser Monsanto o qualsevol altra, controlen la producció de les llavors, controlen la producció dels plaguicides, pesticides, i ho controlen tot en aquest món. Estem parlant de 10 empreses que controlen més del 80% de la producció d'aliments transgènics. Clar, la repercussió econòmica per a aquestes empreses és molt bona. Els transgènics són organismes modificats genèticament, és un ésser viu en el qual es modifica genèticament a partir de l'implant d'un altre ésser viu perquè tingui unes característiques que de forma natural no hauria tingut. El cas d'un tomàquet, que se li inserta el gen d'un peix perquè resisteixi, per exemple, a les gelades. El problema és que aquestes tècniques no es poden comparar al que és la millora genètica que durant segles ha portat a terme la pagesia amb l'ús de les llavors, sinó que supera les barreres de les espècies. I per tant el problema està en que els coneixements científics no són suficients per veure quin és l'impacte a llarg termini d'aquests organismes modificats genèticament tant en la nostra salut, pel consum que fem dels mateixos, com l'impacte que poden tenir en el territori. Per tant, penso que és molt important que prevalgui el principi de precaució. Hem de pensar que la major part d'organismes modificats genèticament, de transgènics que es cultiven i que es conreen a l'estat espanyol, estan prohibits en d'altres països de la Unió Europea. En canvi, Aragó i Catalunya tenim el trist honor de ser la zona on més es conreen aquests transgènics prohibits en d'altres indrets, i per tant és important i urgent una moratòria en el cultiu de transgènics. A la vegada hem de pensar que la coexistència entre aquests cultius i l'agricultura convencional i ecològica és impossible. L'agricultura transgènica contamina a través de l'aire la pol·linització d'altres camps i per tant és una amenaça també a d'altres models d'agricultura. I després també, no sé si coneixeu, n'hi ha algunes tecnologies com la Terminator, que és que s'estan ara fent plantes transgèniques que el que passa és que la llavor ja no la vas a poder reproduir. Moltes vegades que les plantes ni tan se vol poden produir llavors, o sigui, se fan de tal manera que ja el seu sistema de reproducció, que és la llavor, queda totalment inhabilitat. Aleshores, aquests són els mecanismes que s'estan utilitzant per les grans empreses per a obstaculitzar el tema de la llibertat d'accés a les llavors. També les varietats híbrides tenen aquest problema, o sigui, les varietats híbrides, les varietats comercials, si tu vols fer llavor, tens després la problemàtica que igual el primer any te funcionen, però van degenerant en el temps. O sigui, això està fet perquè el control està en mans de les multinacionals. Aleshores, ells el que volen és que sigues depenent de comprar llavor any rere any. Mentre que passava en les varietats locals? Que tu podies contínuament fer llavor i llavor i llavor, millorant-les i mai se degeneraven en el pas dels cultius i del temps. Problemes econòmics, laborals i de salut. Però què hi ha del consumidor final? Té alguna repercussió negativa per al client l'actual sistema agroalimentari? Possiblement el que més perd un producte que es puga produir en hivernacle és les seues propietats organolèptiques. Això entenem com és el sabor i aroma. Per exemple, tots possiblement hem consumit tomates produïdes en horts o una producció més ecològica o més pròpia, tenen un sabor i un aroma que no té una tomata consumida al llarg de l'any. Este bancal fa 3 anys que el treballa. Enguany és el primer any que es pot dir que es comença a ser cultivable. Quan en un bancal convencional l'agarrarien, el primer any desinfectarien en un líquid supercorrosiu i el mateix any seria ja cultivable. En acabant parlem dels abonos químics, si voleu, que s'utilitzen en l'agricultura convencional. Les plantes tenen un creixement tan ràpid que el fruit no té temps de sintetitzar els nutrients que n'hi ha en la terra en el fruit.
Aleshores, el que podem dir ahir és que un aliment ecològic és 100% aliment. Hi ha tota una estructura econòmica darrere de tot això que no té ninguna intenció de canviar, no? Perquè les grans empreses petroquímiques, les farmacèutiques, totes aquelles que tenen el monopoli de tot, diríem, són les que s'interessa, sí, que en certa manera que no s'alimenti bé la gent, perquè després això repercuteix a l'hora de comprar els seus productes, perquè la gent està malalta. I ahí tenia tota una cadena que anem lligant-la i que al final te dones compte que són tots interessos econòmics. Els veïns de Benimaclet han tornat a manifestar-se este matí per reivindicar el seu projecte d'horts veïnals, després que la setmana passada el BBVA ordenara tancar el solar i destrossar els horts. La marxa ha eixit des de la plaça fins a arribar al terreny, on els veïns han entrat pacíficament després de desmuntar la tanca i han reprès la feina d'acondicionament. Va ser molt dur, vindre així i veure que tot el que havíem preparat i estava ja roturado el terreny estava molt bé, no? Trobar-se que t'han tirat una altra volta les pedres damunt, la veritat és que és molt trist, no? Hi havia gent que volia fer alguna cosa, al final van decidir parar i pensar bé el que anaven a fer i no tindre presses, no? I al final la decisió ha sigut, van deixar-les que acabaren de ballar i hem decidit tornar a entrar. No? La gent del barri sempre ha estat molt relacionada i involucrada en l'horta, perquè fins no fa massa temps era un mig important de vida del barri. I jo crec que per això la iniciativa està tenint tant de profit en el barri. Tot el món se sent involucrat i se sent part d'esta horta. Els veïns ens encontrem que Benimaclet estava rodejada d'horta i ara el que tenim és un femer alrededor. No podem fer res, portem molts anys queixant-nos, fent reclamacions, queixant-nos de que n'hi ha incendis en estiu de la herba seca, queixant-nos de les condicions de salubritat, però ho netegen un poquet i tornem a començar. De cara a això, el que hem pres la decisió des de ja fa un any, l'associació de veïns, és prendre la iniciativa. Com queixant-nos no arribem a res, el que anem a fer és nosaltres agarrar aquests terrenys i cuidar-los nosaltres. Vam fer un aparcament per als veïns l'any passat, en febrer també, que està en aquell cantó i que està funcionant prou bé. I ara ja portem també un any en això, en el projecte de fer els horts així. Els horts necessiten l'aigua, van ficar parlant en la sèquia de Mestalla, que és la que passa per així. Nos va costar molt, però al final en un cànon, a tots els que tenen parcel·la, nos han donat l'aigua. Van estar treballant, van condicionar, perquè ja així són 18 anys que està abandonat, a condicionar la sèquia, hem provat l'aigua tenim, però con la banca hemos topado. No volien tractar a nosaltres directament perquè això crea un precedent de ser dèbils front a la gent i es van dir que es van tractar molt malament, es van tractar com si fórem jubilats i xiquets, dient-nos, és que això no pot ser, perquè la llei tal no pot ser. Van anar nosaltres a un abocat, les van dir que no, que estaven dient tonteries, que no n'hi havia cap problema legal, que podrien fer-nos o un lloguer o la cessió. Se van enrocar, van dir que ni hablar i nosaltres vam traure el paper que ja estava signat per tots els grups polítics dient-los que s'anava a votar en l'Ajuntament una moció per tots els grups polítics de recolzament a la nostra iniciativa. Se van quedar molt parats, no s'ho imaginaven, i van canviar un poquet, la reunió va canviar de to i van començar a dir-nos que no, que lloguer no, que en tot cas parlarien de cessió, el que les havia demanat l'Ajuntament, que parlarien els seus serveis jurídics i que es farien una proposta. Aquesta proposta l'han fet, se l'han enviat a l'Ajuntament, però ni el banc nos l'ha ensenyat ni l'Ajuntament nos l'ha ensenyat. L'Ajuntament diu que no nos l'ensenya perquè és tan impresentable que si nos l'ensenya arribarà a la premsa i se muntarà un cirio. Benimaclet unit per recuperar l'horta i perquè els veïns puguen menjar el que es cultiva als seus terrenys. Que els pobles puguen menjar el que cultiven. Sona lògic, però avui s'ha convertit quasi en una utopia. Hi ha diverses organitzacions que aposten per recuperar l'anomenada sobirania alimentària, és a dir, el dret dels pobles a decidir com i què consumir,
En definitiva, quin model de sistema agroalimentari volem. A casa nostra tenim la Plataforma per la Sobirania Alimentària del País Valencià, una organització transversal que busca, coordinada amb altres grups a nivell estatal i mundial, recuperar este dret dels pobles. La sobirania alimentària és un terme que crea la Via Camperola per a tractar d'oposar-se a unes normes de la globalització i del comerç mundial que el que feien era empobrir cada volta més i dificultar la vida de camperols i camperoles, que són els que se suposa que han d'alimentar al món. Aleshores, la sobirania alimentària, que és el dret dels pobles, regions o col·lectius o estats o nacions, o com vulguem dir-lo, a participar i decidir les seues polítiques lligades en l'alimentació. I això té a veure en la part productiva, en la part d'ordenació del territori, en la part cultural, i és un terme prou ample, i basant-se sempre en mètodes de producció que respecten el medi ambient, que siguin equitatius i tots aquests valors. Vol dir que la gent tingui accés a la terra, a l'aigua, a les llavors, que els pagesos tinguin dret a la terra per tal de poder cultivar i produir. Vol dir que les llavors no siguin privatitzades, que l'aigua sigui un dret universal per a tothom. La sobirania alimentària, en definitiva, vol dir democratitzar les polítiques de producció, distribució i consum dels aliments. Hi ha una part superimportant del concepte de sobirania alimentària, que és la redistribució del poder de decisió, on està i on volem que estiga. I ahir jo crec que també la plataforma és important veure com treballem, que som un espai horitzontal de participació on tot el món és escoltat i on tot el món participa per igual. I això és el que volem, un model diferent de societat i una forma diferent on puguem tindre sobirania alimentària, que és decidir com volem alimentar-nos, com volem que es produïsca, quin model de societat volem. El consumidor avui en dia s'ha acostumat a menjar de tot en totes les èpoques de l'any. Pensem en la sobirania alimentària dels alemans, per exemple. Pobrets meus, haurien de menjar pa i creïlles tot l'any, i cols. Entonces, bueno, hem de tindre molt clar de què estem parlant quan parlem de sobirania alimentària. I tampoc es tracta de fer una mistificació de lo petit, ara només menjarem el que ens produeixi l'hort, tampoc es tracta d'això, perquè evidentment en el nostre consum hem integrat el consum de cacau, de cafè que no es produeix aquí, i que per tant també es pot consumir a través de vies de comerç just, i que són uns criteris més aviat generals els que hem de tenir en compte i que bàsicament implicaria posar en el centre la justícia social, la justícia econòmica, la justícia mediambiental a l'hora de produir els aliments, cosa que avui dia no passa. La sobirania alimentària, segons Gustavo Duc, és moltes persones xicotetes en molts xicotets llocs del món cultivaran xicotets horts que alimentaran el món. Això és més o menys el que voldria dir sobirania alimentària, que és un terme tan ampli. Dia rere dia sorgeixen iniciatives amb l'objectiu de recuperar eixa sobirania alimentària que hem perdut. Alguns d'estos projectes són els horts ecològics fets realitat per productors locals com el Bancaler de Cento, o ocupacions i cessions de camps abandonats per tal de convertir-los en horts urbans per gent aturada, idea que propugna el 15M. Tot es comença en un hort familiar ecològic fins a que decidís viure d'això i intentar-ho. El començament és molt dur perquè en principi no tenim mercat per anar a vendre. Els mercats són única i exclusivament dels intermediaris, on tenim que anar nosaltres a morir i que ens donen el que ells vulguin i que ens paguen quan vulguin. La manera d'obrir-te un mercat és a través de fer cistelles de la terra a la taula. Poquet a poquet es comença a arribar gent i ve un altre, que d'alguna manera no és que digues esto va viento en popa a toda vela, però te fan que sigues capaç de resistir en la terra, de dir, bueno, mereix la pena perquè la gent que vas trobant, a més, és una gent que està molt sensibilitzada i disfrutes també de la gent que el trobes. Ara mateix estem fent cistelles de la terra a la taula, portem les cistelles a domicili i els dissabtes tenim una paradeta en el bancal
en la qual collim els nostres productes i fiquem els productes de la xarxa intercomarcal de llauradors. Què vol dir la xarxa intercomarcal de llauradors? És una manera que tenim els llauradors de més a prop d'apoyar-nos els uns als altres, i el que no té un li ho facilita l'altre o viceversa. Nosaltres vam començar en el moviment 15M. La gent que teníem inquietuds sobre l'agricultura i sempre ens agrada perquè venim de família d'agricultors, van quedar sobre tornar a utilitzar la terra, perquè estem veient que cada vegada més que els camps estan abandonant-se. Primer pretendíem fer una cooperativa i que la gent poguera treballar d'això, però es van donar compte que per això es necessita molta experiència i molta inversió i van optar per més o menys agarrar un tros menudet de terra, les persones que som cultivar-la de manera eficient i respectuosa amb el medi ambient. El motiu d'això, en certa manera, és intentar fer un nucli, una alternativa a la manera de guanyar-se la vida d'avui en dia, perquè estem acostumats molt a la societat de consum, a comprar-ho tot, però si ens donem compte, amb aquesta crisi i tot això està desplomant-se per tot arreu. Entonces tenim dues esperances, sobretot en el 15M. Per una banda, que és l'esperança més gran que veig jo, és intentar canviar el sistema polític que hi ha i en vez de que tot ho controlen els bancs, que no n'hi ha una democràcia real, que ens fan pagar la crisi als que no hem tingut res a veure amb ella, pues aconseguim a poc aquesta manera de pensar per canviar aquest sistema polític actual, pues vaig avant i els polítics o qui siga es faça eco en això i ho porta a la pràctica. Aquesta seria la primera opció. Però jo personalment no tinc massa esperança en això i entonces l'altra opció és autogestionar-nos nosaltres mateixos, buscar els mitjans de vida perquè ells no ens aportaran, no ens solventaran res, estem massa acostumats a deixar en mans d'altres el que tenim que resoldre nosaltres per nosaltres mateixos. El que pretenem també és crear una xarxa de distribució i de producció, però en la mateixa zona on es produeix. Entonces, la mateixa gent del poble que cultiva la terra cedida que està abandonada i que el mateix poble o els mercats d'aquest poble o de la comarca compren això. Entonces, en aquest sistema contamines menys, les coses són superfresques perquè va d'ací a la teua taula. I a banda d'això, a banda de ser fresques, saps que no estan contaminades per res, perquè són totalment ecològiques. També podem trobar cooperatives de producció i consum com Aigua Clara, a més de grups de consum, persones que s'associen per comprar en conjunt aliments diversos a productors locals. Aigua Clara és una cooperativa de consum ecològic i responsable, però que va néixer, tenim una trajectòria de 30 anys. Començarem, la cosa, diríem, diferent, allò diferent que té Aigua Clara, és que som una cooperativa de consum però que tenim la nostra producció pròpia de verdura i d'hortalisses de la temporada. Com veureu, en la parada tenim una alta varietat de lo que és verdura de la zona, local i comarcal. Grups de consum és un grup de gent que consumís productes normalment alimentaris i que darrere del seu acte de consumir n'hi ha més coses a banda del propi fet de menjar o de gastar un producte, no? Com és un ideari polític o una visió del món i saber que el concepte de consum responsable va lligat a una llibertat, no? Perquè realment la responsabilitat i la llibertat van unides, no? I que quan nosaltres consumim estem definint el món que tenim. No? La idea un poc del grup de consum és gent que s'ajunta per a consumir d'una altra manera. Normalment els criteris que hi ha darrere de la forma de consumir és hi ha una part col·lectiva que és que t'ajuntes amb gent per a decidir què compres i on compres i tot això. Llavors el que la gent fa és posar-se en contacte amb productors, visitar l'experiència, tindre també un vincle directe amb el productor, que estem construint una nova forma de relacionar-nos també mitjançant l'alimentació. No?
Però al mateix temps que aquestes alternatives comencen a multiplicar-se i estendre's, també estan proliferant grans supermercats ecològics, empreses convencionals que continuen amb la venda d'aliments quilomètrics i la precarietat laboral per als seus treballadors, però que tracten d'absorbir el mercat dels productes ecològics. A mesura que més productors s'han anat incorporant a la producció ecològica, diguem que s'està caient en els mateixos vicis que en el convencional. I tens l'exemple del cítric ecològic, per exemple, que avui en dia pràcticament és el menys rentable, és la producció menys rentable que se pot fer en agricultura ecològica. Per què? Pues perquè, llavors dic, estem repetint els mateixos vicis que se fa en el convencional. Fer agricultura ecològica pot estar molt bé, però avui ja n'hi ha una diferenciació entre l'agricultura ecològica convencional, que diguem nosaltres, i l'agricultura ecològica. Per a nosaltres l'agricultura ecològica convencional és la que està fent unes transformacions de l'agricultura convencional a ecològica, però està gastant abonats orgànics però ja transformats i també està gastant fitosanitaris ecològics. L'agricultura, i a més, els canals comercials d'aquesta agricultura, que també és ecològica però convencional, ja estan sent de grans multinacionals, grans empreses que també estan un poc menjant-se ja l'espai de l'agricultura ecològica. No només es tracta de tenir en compte uns criteris mediambientals, uns criteris en els quals no s'utilitzi, per exemple, transgènics, no s'utilitzi pesticides, no s'utilitzi insums químics, sinó que també es tingui en compte una sèrie de criteris socials. Avui ens trobem que el capitalisme verd intenta cooptar també l'agricultura ecològica i, evidentment, per exemple, a Barcelona proliferen supermercats ecològics, però, evidentment, aquests supermercats segueixen a la pròpia lògica d'un model de distribució que explota els treballadors, que explota la pagesia i que, per tant, no té en compte una sèrie de criteris socials que es defensen des dels moviments socials alternatius. Ens podríem trobar amb agricultura ecològica, certificada ecològica, que et ve d'Amèrica Llatina. Una cosa queda clara. Hi ha una sèrie d'interessos econòmics i polítics que impedeixen el canvi en l'actual model agroalimentari. Per tant, som els ciutadans els qui hem de prendre l'acció i mitjançant xicotetes accions individuals i col·lectives anar millorant un sistema cada dia més obsolet, i no només en el camp de l'agricultura. Des del meu punt de vista, l'agricultura del futur és l'agricultura ecològica. I sobretot si tenim l'oportunitat, com jo crec que estem a temps ara de fer-ho, de reenfocar-la i donar-li una orientació més agroecològica, treballant sobretot el que és el mercat local. Si volem menjar ecològic, cal que tard o d'hora es prohibeixin els transgènics. Per tant, cal exigir una moratòria en el cultiu de transgènics, cal exigir un banc de terres i una reforma agrària, que no s'especuli amb la terra, que la terra sigui per treballar-la. Avui ens trobem que molta gent jove en el context de crisi vol tornar al camp, vol tornar a treballar a la terra i no té accés a la terra, malgrat que hi hagin terres verges, fèrtils, que podrien ser accessibles a la gent, però es prefereix tenir-les moltes vegades tant des d'instàncies públiques com privades en desús, esperant una nova requalificació urbanística d'uns terrenys per fer negoci. Per tant, cal també reivindicar un banc de terres públic i, per tant, cal aquests canvis estructurals perquè no només nosaltres volem menjar bé, sinó volem que tothom mengi bé i que hi hagi una democràcia real pel que fa a l'agricultura i l'alimentació. I des d'aquest punt de vista cal reivindicar aquests canvis polítics, aquests canvis estructurals, i sabem que només seran possibles fruit de la consciència social i de la mobilització col·lectiva i la lluita al carrer. Després sí que és de veres que el llaurador, en general i històricament, ha sigut molt individualista i també ha sigut molt reaccionari. Per tant, n'hi ha una tendència a no organització, en vez d'organitzar-se, quan és la força que ens dona les organitzacions. Per això Aigua Clara també aposta per aquesta organització. No n'hi ha possibilitat de recuperar una sobirania alimentària si no n'hi ha organitzacions de base entre llauradors i entre consumidors. És que no és possible, perquè si no el llaurador va pel seu compte, el consumidor va per el seu, però al final no hi ha una estructura organitzativa que pugui canviar les comarques i els països. És important prendre consciència de les desigualtats del model agrícola i alimentari, fer molta pedagogia perquè tots i totes consumim cada dia i poques vegades ens preguntem què hi ha darrere d'allò que mengem, i en realitat hi ha un cantó fosc de l'actual model de producció, distribució i consum, un model que genera desigualtats, que genera canvi climàtic, que genera deforestació, que genera un impacte social en la pagesia, en els drets laborals molt i molt negatiu. És el moment de que sobretot la gent jove és la que teniu el canvi. No n'hi ha altra opció, tingueu que intentar tots els errors que hem comès, els més majors que anem endavant, no fer-los, i intentar implicar-se realment en les coses.
És molt important que cada un sàpia gestionar la seva economia i que sàpia on invertir els seus diners. Entonces, on invertim els nostres diners? Si estem parlant de que volem una agricultura ecològica, volem un mig natural viu, volem també recuperar el món rural i se n'anem a comprar a una gran superfície i invertim els nostres diners, entonces tu realment el que estàs dient no estàs fent-ho. Intentar portar a terme unes alternatives en el nostre consum quotidià. Hi ha alternatives entrant a formar part de grups i cooperatives de consum agroecològic, gent que en un territori es posa d'acord per consumir d'una altra manera a través de la compra directa a un pagès o una pagesa, comprar també en mercats locals, en mercats pagesos, comprar directe al productor, són alternatives en el consum que podem portar a terme. Lo que podem fer és a través de micropolítiques i de cada un fer la miqueta. N'hi ha una frase que a mi m'agrada molt que diu que nadie comete el error más grande que aquel que no hace nada porque solo puede hacer un poco. Però lo que fa falta és que la gent estiga disposada a fer eixa miqueta. Avui cantarem la vida d'un poble que no vol morir. Vull donar-te les gràcies perquè tu em fas sentir-me viu. Gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu que em donaves caliu, gràcies a tu que em cantaves furtiu, gràcies a tu avui sóc l'últim que riu. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Sou la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar, perquè no perdrem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. No ens podran guanyar si ens donem la mà, si agafem l'herència que ens vareu deixar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Sou la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar, perquè no perdrem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. No ens podran guanyar si ens donem la mà, si agafem l'herència que ens vareu deixar. Som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Sou la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar, perquè no perdrem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar